Començaran pels més menuts, també actuaran els trinxaires, a la colla de Bona Barcelona tarda de i Santa benvinguts Eulàlia. al 15è aplec de Sant Simple. Enguany, Canal 7 fem una novetat. La novetat és enregistrar tot aquest acte en directe perquè vostès en puguin gaudir. Puguin gaudir bàsicament dels balls tradicionals. Si volen els expliquem una mica com ha estat funcionant la cosa fins ara. Han tingut puntaires, hi ha 180 puntaires que són les que han estat ensenyant el seu art i la feina que estan fent fins ara. Puntaires repartides de mitja comarca i de mig Catalunya. Pensin que tenim puntaires del Casal de Sant Martí de Barcelona, del barri de Bellavista, de Cardedeu, d'Esplugues de Llobregat, del barri d'Horta de Barcelona, de Lliçà de Vall, de Parets, de Bigues, de Polinyà, de Sabadell, de Sant Feliu de Codinès, de Sant Pere de Vilamajor i de Santa Eulàlia de Ronçana. 12 puntaires de Santa Eulàlia i començarem d'una manera especial. És a dir, que enguany, en comptes de que cada colla, gegants per una banda, bastoners trinxaires per una altra i gitanes per una altra, facin els seus balls, enguany s'intercalen. Començarem amb els petits, ja ens estan anunciant que estan a punt de començar, i per fer-ho tindrem dos comentaristes de luxe. Per una banda tindrem en Josep Soler. Hola, Josep, bona nit, que ens comentarà com està evolucionant el Ball de les Gitanes, i per altra banda, pel que fa als bastoners trinxaires i els gegants, tindrem la Roser. Hola, Roser. Hola, bona tarda. De moment deixem-ho aquí i concentrem-nos en el que importa, que és com ballen els petits de les gitanes. Bé, com també veieu, avui hi ha Canal 7 que està enregistrant tota la ballada i agrairíem que tothom anés una mica en compte amb les càmeres i el pas que tenen les càmeres. Això passarà el dilluns, després de l'emissió, vull dir que tothom podrà seguir-ho, tota la ballada dels balls tradicionals. Els més menuts, a veure si ja estan col·locats. Com veieu que costa ja fer una mica la rotllana, però ja estan molt preparats. No suposa, també? Complicat. Amb moltes ganes. A base de Per paciència, començar però vull dir... a fer la polca del festa en si. De complicació no en té. Si la gent col·labora com estan col·laborant aquest jovent, jo crec que no en té. Ara, vull dir, no a tothom li agrada el que és un ball de gitanes, perquè n'hi ha molts que diu què és això, les gitanes. Aquí tenim precisament el segon ball. El segon ball dels petits. Més o menys què estarien ballant els petits? Molt bé, doncs ballem-ho.
Doncs aquí tenim el segon ball de la colla de petits de les gitanes, el que ens deies, Josep, un ball tradicional. Saps què toca ara? Què és el següent que ens ballaran? Bueno, ara han de ballar la jota i després de la jota no sé si ens ballaran les contradanses. Que les contradanses té 3 parts, que en diuen contradanses amb les... Això representa... Jo no sé el que ballaran ara. Quan senti la música t'ho diré. Ara ens ho diràs. Això és la jota. Doncs escoltem la jota. Petits que ja tornen a posar-se a punt, a fer la fila. Doncs els petits ens han continuat amb la jota mentre s'estan preparant per les catxutxes, com ens estan anunciant. Recordeu que els hi dèiem, aquest és el 15è aplec de Sant Simple. El 1997, un grup de veïns del barri al barri de la Serra, ens estàvem despistant, van decidir organitzar tot el que és aquest aplec, un aplec veïnal que comença, com ja és tradicional també, amb el sopar de Sant Simple que fan la nit abans, la nit de dissabte. Avui, doncs, tenim el que ja els hi hem anunciat al començament, és a dir, hem començat amb puntaires, 180 puntaires repartides per molts pobles de comarca i de mig Catalunya. Després de les puntaires hem tingut ball de sardanes, hem tingut sardanes amb la Cobla Nova del Vallès i després ja comencen els balls tradicionals. Ara tenim els petits de les gitanes. Doncs
Tenim un altre ball de la colla Petita de Gitanes i el que els dèiem abans, tenim el Josep Soler per una banda que ens comentarà una mica com evoluciona aquest ball de Gitanes i per altra banda tenim a la Roser Torres amb la qual parlarem dels gegants i també dels toners. D'acord, parem doncs perquè estan a punt de sortir la colla mitjana, si no anem errats, o fan la sortida, ara faran la sortida dels petits, atenció sisplau. Vale, marco dos,